Ràdio Ona, 107.4. Freqüència canina. Benvinguts a Freqüència Canina, un espai conduït per educadores canines on aprendràs a entendre i educar el teu gos de manera respectuosa. Som l'Irma Pujol i la Marta Frigola, creadores de l'Escola de Formació Unión Canina, expertes en comportament, gestió emocional i llenguatge caní. Avui parlem de consultes instintives. Hola a tothom! Què tal? Com esteu? Nosaltres un divendres més a Ràdio Ona per acompanyar-vos a tots vosaltres que cada setmana escolteu Freqüència Canina. Aprofito per enviar una abraçada als nostres alumnes del format grupal. Perquè sí, perquè són la mar de macos i els hi farà il·lusió. Així m'agrada. Últimament ens estan arribant moltes consultes interessants sobre qüestions de feromones, gossos alterats, preguntes sobre els instints i hem pensat que avui dedicaríem el programa a resoldre alguns dels vostres dubtes. Abans aprofitem l'ocasió per recordar-vos que si teniu preguntes podeu enviar-nos-les per WhatsApp al 648 74 26 76 i les anirem resolent al llarg dels programes. Molt bé, Marta. Com has dit, estem rebent moltes consultes a nivell etològic, de conductes innates, instintives, que els nostres gossos duen a terme. Està sent una primavera molt intensa i es nota que el canvi d'estació ens altera una mica a tots. Anem a escoltar una consulta molt interessant que serà el punt de partida del tema d'avui. Som-hi! Vinga, va. Hola, noies, bon dia. Una pregunta de curiositat. Perquè quan hi ha un cuc mort o un animal mort al terra, en Bilbo va corrents, es tira a sobre i fa la croqueta? Perquè ho fa amb tots els cadàvers que troba. Clar, jo l'aparto perquè, clar, fa una mica de fàstic, no? Però no sé si això, no sé, forma part de la seva naturalesa o què significa o què. Bueno, com ens ha comentat la tutora d'en Bilbo, a vegades apareixen unes conductes que pels humans no acaben de ser comprensibles, però que pels gossos tenen tot el sentit del món. Aquest és un exemple d'una conducta que, analitzada des del punt de vista humà, pot ser mal interpretada. Anem a veure què porta els gossos a refregar el seu cos a animals morts. Cadàvers o inclús a vegades femtes, caques, d'altres éssers vius. Recordeu que els gossos no fan les coses perquè sí, Irma? Exacte, Marta. La veritat és que trobem una gran quantitat d'explicacions per a aquesta conducta, així que començarem parlant de les motivacions més habituals en gossos que actuen així. El primer podria ser, la primera explicació és l'exploració. Simplement, recordeu que els gossos confien principalment en el seu sentit de l'olfacte per comprendre, interactuar amb el món que els envolta. Sempre ho diem, els gossos no són tan visuals com nosaltres, són més olfactius. I en refregar-se sobre un animal mort absorbeixen la seva olor, que actua com una mena de missatge olfactiu i que li dona informació sobre aquell animal mort. A més, transportar aquesta olor amb ells els permet comunicar aquesta informació a altres gossos. I un altre motiu podria ser el marcatge de possessió, és a dir, expressar que allò que han trobat és seu. Els gossos tenen glàndules odoríferes en diverses parts del seu cos, com les glàndules sebàcies a la pell. Fregar-se sobre un objecte o animal mort pot ser una manera de marcar a nivell olfactiu impregnant-se de la seva pròpia olor damunt de l'animal mort i viceversa. Endur-se aquesta olor en el seu cos per comunicar la seva presència i possessió d'aquest tresor que ha trobat. Clar, molt xulo. Els gossos, com a descendents dels antics llops, també mantenen un fort instint de caça que pot manifestar-se en diferents comportaments, incloent el joc inclús. I com més primitiva sigui la raça d'aquell gos, més potenciat tindrà aquest instint. Clar. Quan un gos es troba amb un animal mort, l'olor d'aquest pot desencadenar aquest instint de caça i joc en alguns gossos. I tot això, en aquest context, el comportament no necessàriament implica una intenció de caçar per alimentar-se, per menjar, sinó que pot ser simplement una resposta a l'estimulació sensorial proporcionada per l'olor i la presència d'aquest animal mort. Exacte, el joc
recordem que és una activitat natural pels gossos i serveix per diverses funcions, incloent l'aprenentatge de tècniques de caça, la millora de les habilitats físiques i mentals i la vinculació social amb altres gossos o amb els seus propietaris. Si el treball d'interacció es fa en equip, pot arribar a ser una activitat que uneixi molt amb el grup. Quan el gos es refrega amb aquest animal mort, pot ser que el vegi com algo interessant amb què interactuar, explorar i manipular. Per tant, en aquest context de joc, el gos pot mostrar comportaments com fer la croqueta a sobre, rodolar, saltar-li, moure's al voltant d'aquest animal mort, fins i tot agafar-lo amb la boca, tornar-lo a deixar, tot, i que des del nostre punt de vista humà pot semblar raro, no? És estrany i fins i tot desagradable, però el gos això és una forma d'expressar la seva curiositat i de descarregar aquesta energia, igualment de satisfer els seus instints naturals de caça i de joc. Exacte, Marta. A part de tot aquest tema conductual, també podria ser tan senzill com que aquell gos tingués algun problema a la pell, sentís picors o tingués irritacions. A vegades els gossos amb dermatitis busquen treure's aquesta picor refregant-se el seu cos a llocs, com podria ser una zona amb fang o en aquest cas animals morts. Recordeu que hem de tenir en compte el context sencer i analitzar tot el procés. Exacte, Irma. De fet, els gossos poden mostrar respostes emocionals variades en trobar-se amb un animal mort. Això pot incloure curiositat, intriga, el que dèiem de que inclús vol jugar-hi, no? Però també por o fins i tot irritació. Vull dir, fregar-se amb l'animal mort podria ser una forma de processar aquestes emocions o expressar algun tipus de resposta instintiva davant la presència de l'animal mort. Podria simplement estar descarregant la tensió d'aquest estat emocional. El que està clar, Marta, és que no només hi ha una causa d'aquest comportament i és important que entenguem la importància d'analitzar la situació sencera. En els gossos es tracta d'una conducta natural, encara que a ulls d'humans no estigui massa acceptat. Per nosaltres és una marranada, Vaja. però pel gos pot arribar a ser alguna cosa fantàstica. Així que, si no ha de suposar un perill per la salut del gos, permeteu que s'hi refregui. I llavors ja estem a temps sempre de fer un bon bany. I apanyau. És Abans comentàvem també que això es veu més amb races més primitives. Sí, es veu molt més, però sí que és veritat que qualsevol gos pot portar aquest instint innat. És que forma part de la seva naturalesa. Recordeu, són gossos. Fan coses de gossos. Sí, que a vegades també pretenem que es comportin de manera més humana. I no és així. Exacte. Els gossos fan aquestes coses. Aquests instints no els podem retirar, i menys si tenim tipologies de races més primitives, nòrdiques, inclús asiàtiques. Això és que és molt latent. O de caça. Els gossos de cacera. Exacte, aquests també tenen aquest instint molt elevat. Exacte. Cadascú pot ser que ho faci, el que dèiem, hem dit un merder de motius avui. I de causes. I de causes de que el gos faci aquesta conducta de refregar-se un animal mort, el que sigui, no? Sí, qualsevol... Una caca, també pot ser una caca. Exacte. Doncs això que no només ho fan per un motiu concret, sinó que pot haver-hi 50.000 causes de que aquest gos actuï d'aquesta manera. Llavors, què és important aquí? Tenir en compte el context, no? Per poder analitzar doncs, què és el que està sortint aquí, per què l'ha portat el gos a actuar d'aquesta manera. Ja us hem donat avui algunes pistes del motiu que podria ser. Inclús, a vegades, si permetem que ho facin, veureu que l'activitat aquesta de refregar-se va a vegades una mica més enllà. No només s'hi refreguen, sinó que quan han acabat, a vegegades, inclús fan un marcatge a través d'orina. Si fan pipi a sobre. Sí, com dient, això és més meu encara, no? I deixo la meva olor, la meva identitat aquí. Que fort. Sí, perquè recordeu que els pipis no és que tinguin... És que tenen molts significats diferents. Un dia hauríem de parlar dels marcatges olfactius amb orina perquè hi ha molts significats també pel mig, no? Però així, a trets generals, en aquell marcatge poden deixar informació sobre ells. Exacte. Això vol dir que... I sobre ells i sobre la possessió d'aquella cosa. Exacte. Ho han fet. També ho fan amb caques, Una caca i fan un pipi sobre una caca. I és que podríem parlar hores i hores sobre els marcatges olfactius, perquè és que no acabaríem mai. És una cosa tan... que dona per tant.
Sí, recordeu que els marcatges olfactius no són només d'orina, també poden ser de les mateixes feromones, El que hem dit ara aquí amb el... de rastregar el seu cos. Exacte. Ahà. Vull Vale. dir, és molt interessant i si teniu l'oportunitat d'apartar aquesta part escarositat que Mirada humana. de la mirada humana i veure una mica més enllà per analitzar i per observar el que fa el nostre gos, us donareu compte que és una passada. L'espècie canina és una passada i fa unes coses que a mi m'encanten observar-los. Sempre i quan recordem que no estigui suposi siguent... un perill. Exacte. Que no estigui ingerint alguna cosa en mal estat o que... Exacte. Aviam, també s'ha de ser lògic. Una mica de lògica, sí. Tampoc estic dient aquí, ala, deixeu que s'ho mengin tot. No, no. No és Fer-ho això. Amb no és cara això. i ulls, fer-ho amb cara i ulls. Però si és una situació segura, on aquell animal no estigui del tot descomposat i podeu analitzar-ho, inclús us recomanaria que ho gravessin, no? Sí, que ho graveu i ho mireu després a casa amb calma. Això ja pels més fanàtics sobre aquest món i que els agrada investigar i no parar d'aprendre. Sí, i llavors també volia proposar, si el vostre gos fa aquestes coses i llavors teniu problemes per agafar-lo o per cridar-lo, dieu-nos-ho, envieu-nos-ho per al WhatsApp i així en un programa ho podem desenvolupar i explicar com treballar que aquesta possessió no es torni en contra nostra, que no ens ensenyi dents, que no hi hagi problemàtica després per retirar-li allò que ha agafat. Totalment. Que això s'hi troba molta gent. Sí, doncs podríem fer un programa parlant d'això. Totalment. Si els hi sembla Si bé us als sembla bé, oients. Ja ens ho direu. Doncs res, ara sí, se'ns ha acabat el programa també així volant. Oients de Freqüència Canina, ens acomiadem d'aquest programa tan molon, recordant-vos que si teniu altres dubtes sobre el vostre gos, ens els podeu fer arribar per WhatsApp al 648 74 26 76 i ho anirem resolent al llarg dels programes. Ens veiem aviat amb més informació canina. Una abraçada ben gran. Que vagi molt bé! Bye, bye.